Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. En continuem en aquella prova pilot que vam iniciar l'any passat, una prova pionera aquí a la comarca. Volíem veure els resultats i quina afectació tindria de cara als usuaris, què pensarien, i la veritat és que van tindre tan bona acollida que aquest any ens hem pensat una vegada, i això és una cosa que ha vingut per quedar-se, i així és, i així ho continuem fent. Bé, esperem que sigui una molt bona temporada d'estiu, la gent així ho està marcant ara mateix, tenim molt bons números de cara als visitants que ja han vingut aquí visitants, i la veritat és que les expectatives són molt bones de cara al que serà ara el juliol i l'agost. Per tant, aquestes mesures de restricció d'accessos als punts dels estrets de tot el vidre se continuaran aplicant i intentarem anar millorant a poc perquè tinguin una molt millor experiència de cara als anys pròxims.